Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Aquest dilluns farà just una setmana que passàvem balanç de la diada de l'11 de setembre, una diada en la qual vam tornar a veure que sortien al carrer centenars de milers de persones. I 5 dies després, aquest passat divendres, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya desestimava els recursos presentats per Artur Mas, Joan Ortega i Irene Rigau, que se'ls acusa de desobediència per no fer cas al Tribunal Constitucional i, tirar pel dret amb el procés. Per tant, per una banda, tenim la força democràtica de la gent de Catalunya, que surt al carrer reivindicant un dret, i per l'altra, la justícia, que va en contra d'un procés teòricament totalment legítim. Avui en parlem amb una persona que va dir a la Fiscalia que si volien trobar un responsable era ell. Entrevistem Artur Mas. Comencem. Senyor Mas, benvingut a Olot Televisió. Gràcies una vegada més per dedicar-nos aquests minuts. Gràcies a vostès per convidar-me. Deixi'm que li faci primer una pregunta molt personal. Endavant. Com està? Estic bé. Físicament el veiem molt bé. Estic bé. Anímicament també? Preocupat per algunes coses, això no es pot pas amagar ni negar, però per altra banda també molt il·lusionat amb que tot això que està passant en el país acabi sortint bé. Aquesta il·lusió jo la tinc perquè molta gent s'hi ha compromès molt, ara ho dèieu a l'encapçalament, moltes persones s'han mogut, s'han mobilitzat i han dit la seva, han convençut altra gent, s'han mullat personalment i molts de nosaltres, els dirigents, hem estat al peu del canó en els moments més complicats i hem rebut les conseqüències. Però després de tants esforços jo espero que al final obtinguem els resultats. No? Clar, de totes aquestes conseqüències que vostè en parla ja irem més al detall, però li volia preguntar, vostè al llarg de tota la seva carrera política, en algun moment té la sensació d'haver desobeït alguna cosa? Directament no. Jo sóc una persona d'ordre, diguem-ho així, no? Una persona normal que intenta complir les regles. Potser no te'n surt sempre al 100%, però vaja, jo ho he intentat sempre al llarg de la meva vida, no? I no només en el camp de la política, sinó també en el camp personal. Soc una persona de pau, soc una persona de diàleg, una persona que sempre que hi ha una taula per seure m'hi assec per intentar parlar amb la gent, perquè sóc dels que penso que parlant la gent s'entén. He demostrat durant molts anys que sóc capaç de pactar i de negociar moltes coses. Bueno, ara ens trobem una mica en aquesta situació kafkiana, no? Una mica absurda fins i tot, amb què se'ns acusa de desobediència. I quan vostè li va dir a la Fiscalia, escolti, si busquen un responsable, aquí estic jo, sí, a què estava disposat? A veure, és que em sap molt greu que per un procés purament polític, pacífic, cívic, que els dirigents d'aquell moment vàrem escoltar la gent mobilitzada a base de centenars de milers de persones. Vàrem ser conseqüents, vàrem oferir diàleg a l'Estat, vàrem entendre que el Tribunal Constitucional feia una primera resolució i vàrem canviar l'estratègia per no haver de desobeir aquella primera resolució. Al final vam posar les urnes amb una cosa que li vam dir un procés participatiu, que no tenia caràcter vinculant des d'un punt de vista jurídic, és a dir, que era simplement per escoltar la gent, per saber quina majoria tenim en aquest país a favor i en contra de la independència, que és un tema que està a peu de carrer, en parla absolutament tothom, no? Què millor que saber quanta gent hi ha a favor i quanta gent hi ha en contra per poder actuar en conseqüència. Només per això se'ns acusa de desobeir en el Tribunal Constitucional, cosa que jo crec que és falsa, sincerament, però no ens enganyem, entre vostè i jo. L'estat espanyol va reaccionar d'una manera completament histèrica en el 9 de novembre de l'any 2014, no s'ho esperaven, que 2.350.000 persones pacíficament, i si calia fent cua, i amb les famílies senceres anessin a votar, no s'ho esperaven, i no s'esperaven tampoc la repercussió internacional que va tenir. Per tant, no s'han I van esperat, actuar d'aquesta manera. I no s'esperaven que això continués?
I jo crec que No sempre sé ho si han la frase donat més per correcta és mort. aquella de dir, això era un calentón de los catalanes, no? Sí, ho han donat sempre per això és un suflé, un calentón, un tema del verano, això era el 2012, quan hi va haver la primera gran manifestació, ja se les passarà, ja se dividiran, ja se pelearan entre ells, amb això alguna raó devien tenir, perquè alguna vegada ha passat, desgraciadament, no? Però bueno, ells no s'ho han cregut mai del tot, que això era una cosa seriosa. No? Ni ara? Ara tampoc. I ara jo crec que ja veuen que això no és cap tonteria, ho veuen. Després de 5 grans manifestacions, com hi ha hagut a Catalunya, consecutives, cada diada, en els últims anys, doncs, veuen que això no té precedents, ni a Europa, no hi ha cap altre país que s'hagi mobilitzat amb aquesta insistència i amb aquest volum, amb aquesta magnitud. No? Veuen que hi ha un munt de dirigents polítics catalans que estan decidits a tirar endavant. Veuen que realment doncs, hi ha una part de la societat catalana important que no està disposada a fer marxa enrere, i entre vostè i jo també. No saben què fer des del punt de vista de com resolem això. No saben què fer, perquè no estan preparats per oferir-li alguna cosa en positiu a Catalunya. Estan preparats per anar a la contra, per anar a la fiscalia, per acusar-nos de delictes, De fet, per ofegar-nos econòmicament. El senyor Mariano Rajoy, aquest dissabte al País Basc, ja alertava que no se'ls hi acudeixi seguir les mateixes passes que Catalunya. Esclar. És a dir, que estan, per una banda, paralitzats perquè no saben com fer una oferta en positiu a Catalunya, no estan entrenats per això, més aviat el cuerpo les pide el contrario, per entendre'ns, i per una altra banda, doncs, la seva manera d'actuar quan no saben què fer és, dit col·loquialment, donar cops de puny i tirar coses, és a dir, fiscalies, tribunals i totes aquestes històries. Però tot això és seriós, perquè vostè està a un pas del judici i m'imagino que ja ha pensat en tots els escenaris possibles. Sí, jo era dels que pensava que aquest judici es faria. Quan a mi em deien... Vostè ja està preparat per tot això. Sí, a mi em deien no et preocupis perquè això ara és un avís, per l'hora de la veritat no s'atreviran, no tiraran endavant, el tema no s'ho mereix, etc. Jo pensava... ja en parlarem, perquè jo crec que ells ara també volen, d'una forma o d'una altra, que algú escarmenti amb tot això. Allò que diuen, aviso a los navegantes, no? El que es mou passa aquestes coses. Jo crec que ells això ho tenen clar, no? I, per tant, jo sóc dels que pensava que el judici hi seria, i serà, i ja veurem què passa, perquè un judici sempre és un calaix obert, no? Tu saps com hi entres, però no saps com en surts d'un judici. Però vostè, els lletrats, m'imagino que li deuen dir més o menys en quins escenaris es pot trobar i què pot passar. Sí, ara tal com està el panorama judicial, en aquest punt concret, en aquesta causa, hi ha una cosa que sembla que l'hem salvada, que és que se'ns acusava d'un possible delicte de malversació de fons públics, que aquest podia comportar una pena de presó. Això han fet marxa enrere i ni els fiscals ens acusen d'això en aquest moment. I tant a la Joana Ortega com a la Irene Rigau com a mi mateix, i en Quico Homs també a Madrid, ens acusen en canvi de desobediència. I aquesta desobediència, si finalment s'arriba a provar i consideren que això és així, podria comportar 2 penes. Multes, que ja veurem fins a quin import són, i també inhabilitació per exercir qualsevol tipus de càrrec públic durant uns anys. Veurem si això doncs, és d'aquesta manera. No? En qualsevol cas, més enllà de la conseqüència del judici, jo crec que hem d'analitzar la causa de com pot ser que en un estat democràtic arribem en aquest punt, on uns dirigents democràticament elegits volen escoltar la gent que els hi reclama que se'ls escolti a peu de carrer de manera pacífica, els escolten, actuen en conseqüència, fan possible que hi hagi unes urnes perquè la gent es pugui expressar tranquil·lament sobre l'opció que tenen i, a més, diuen públicament que aquella consulta no té un valor jurídic immediat ni tan sols vinculant. Si això és un delicte, doncs, escolti'm, sap què passa? Que aleshores potser és millor no ser-hi en un estat que considera un delicte això. Ara m'estava explicant tot això i anava pensant en tot el que ha fet el govern espanyol per aturar aquest procés, no? El que sabem i el que no sabíem i que ara hem conegut. Sí, senyor. I jo li pregunto, m'imagino que vostè en deu saber moltes més de coses que li han fet. Les intueixo. Sí? Durant tot aquest temps que vostè ha estat governant aquest país, i fins i tot ara,
fins a quin punt les pressions han anat molt més enllà del que nosaltres coneixem? Vostè ha sentit a parlar d'això que en diuen l'Operació en Catalunya? Ara s'ha donat a conèixer perquè entre les baralles entre alts càrrecs de la policia espanyola doncs s'ha parlat del que es va dissenyar, l'Operació en Catalunya. Doncs això és el que alguns vam patir a les nostres pròpies carns. Vam haver de sortir davant de l'opinió pública catalana dient, escolteu, no us creieu tot el que diuen a Madrid i tot el que fabriquen. Hi va haver gent que ens va creure, a Catalunya, i hi va haver gent que no ens va creure. Com que són polítics, van dir, si són polítics i els acusen de que són corruptes, és que són corruptes. I resulta que això era una fabricació, que estava en una maquinació, una manipulació que estaven fent a Madrid, que se'n va dir Operació en Catalunya, que tenia un objectiu, que era desprestigiar davant dels catalans en els líders polítics sobiranistes catalans, de tal manera que això s'avortés des de Catalunya i que ells no hagin de fer res més, que siguin els propis catalans els que aturin tot això perquè no confien en els seus propis dirigents. Això l'estat espanyol ho ha fet. S'ha fet des del Ministeri de l'Interior, com ara s'ha conegut, s'ha fet amb connivència amb determinats estaments de la policia, com ara s'ha vist, s'ha fet amb connivència amb determinats mitjans de comunicació a nivell estatal que es van prestar fàcilment a propagar i extendre totes aquestes sospites d'irregularitats, etc. I s'han utilitzat doncs, tots els mitjans que tenien a l'abast per intentar aconseguir aquest objectiu. És un dels peatges que estem, un dels preus, vaja, que estem pagant alguns per aquest projecte sobiranista català. Em pregunto, si té tot el dret de no respondre'm, però l'han arribat mai a amenaçar personalment o a rebre amenaces més enllà de tot el que coneixem per dir, senyor Mas, o deixa això o li passarà tot això? No, m'han intentat seduir, m'han intentat... La seducció sol ser dolça, La seducció... Però en aquest cas suposo que no... Ja li explico d'una manera molt amable, perquè en aquest cas seduir vol dir fer-te veure que si et portes bé se t'obriran les portes del cel, per entendre'ns. Per tant, allò que en llenguatge col·loquial en podríem dir no seduir, sinó comprar-te, per entendre'ns, no? De dir, escolta'm, tot té un preu a la vida, no? Porta't bé i tot t'anirà bé, no? Això sí. I el missatge venia de l'infern, no? Li obrien les portes del cel, però el missatge venia de l'infern. I el missatge, com a mínim, venia del purgatori. No eren angelets, no? Hem parlat d'aquesta desobediència i el procés crea molts dubtes, no? També, de dir quin serà el camí final que haurem de recórrer si finalment l'estat espanyol, diguem, no s'hi posa bé per pactar un referèndum. Hi haurà algun moment que s'haurà de desobeir de debò i no només haurà de fer-ho la política, sinó que haurem de fer-ho tots? Formalment, segons ens diuen, ja hem desobeït. I el que més els empipa, per entendre'ns, és que desobeeixin gent com el que represento jo. Que desobeeixi la CUP, en el fons els és igual, perquè ja estan acostumats a que la CUP doncs, cada cap de setmana fan algun discurs dient que desobeiran no sé què. Això no els importa massa, per entendre'ns. No forma part, diguem-ne, del quadre, no forma part de l'escenari. No? Ara, quan veuen que hi ha un munt de gent del país que no són revolucionaris de superesquerres, no? Que ni anarquistes, que estan disposats doncs, a plantar cara, aleshores es preocupen perquè saben que aquí pot haver la majoria social. Ho saben. I en aquest sentit, doncs, d'una forma o d'una altra, doncs, ja se li ha plantat cara a l'estat espanyol, perquè si no ara no tindríem aquest judici que hem estat comentant per la via penal en els propers mesos. No? Ara, dit això, és veritat que arribarà un moment en què si l'estat espanyol no seu a la taula i no negocia i Catalunya segueix endavant amb aquest procés, és evident que hi haurà un moment d'alta tensió entre les institucions catalanes i l'estat espanyol. Això és cert, no? Però jo sempre he dit, si hi ha d'haver un moment d'alta tensió i de confrontació institucional, que sigui en el moment en què Catalunya pren les decisions finals. No cal fer-ho cada dia, això. Perquè a l'estat espanyol, si el pessiguem una mica cada dia, no li fem ni pessigolles, per entendre'ns. No? Ara, és veritat que arribarà un moment en què hi haurà probablement aquesta confrontació. Tant de bo es pogués evitar. Jo no en soc partidari d'això. Per tant, el nostre propòsit i objectiu sempre és el mateix. Pressionar al màxim perquè l'estat espanyol al final s'assegui en una taula, al voltant d'una taula, per parlar.
I si això no passa, senyor Mas, representa que algú ens escoltarà a nivell internacional? Si això no passa i Catalunya està disposada a arribar fins al final, que això vol dir doncs, aquesta confrontació amb l'estat espanyol d'alt nivell, si això estem disposats a fer-ho, doncs és evident que aleshores en algun moment algú intervindrà, perquè quan hi ha tota aquesta tensió tan gran, en aquell punt hi ha perjudicis per tothom, que es podrien evitar. I en el moment en què els de fora diuen escolta'm, ara això ja ens perjudica a tots, ara s'ho miren des de fora, s'ho miren des de la barrera, no? Diuen, això és un tema espanyol, ja s'ho resoldran entre ells, etc. En el moment en què els perjudica també amb ells, per exemple, des d'un punt de vista del funcionament de l'economia, aleshores intervenen. No? I no sé si haurem d'arribar en aquest punt. Jo espero que no. Encara té fem nosaltres això? Nosaltres farem tot el possible per evitar-ho, fins a l'últim moment. Ara, de la mateixa manera que hem de fer tot el possible per evitar-ho, també hem de deixar clar que si arriba, arriba. Perquè si no estem disposats a fer aquest últim pas, aleshores els objectius que perseguim tampoc els aconseguirem. Vostè va haver de fer un pas al costat perquè la CUP posava una sèrie de condicions, ara que parlàvem dels cupaires, i d'això ja ha passat uns quants mesos. No, una sèrie de condicions no, només en posaven una. Bueno, bàsicament era aquesta condició. Que era no votar-me a mi. Exacte, era aquesta condició. Després ho vestien de moltes maneres, però en el fons era això. I ara que han passat uns quants mesos, i m'imagino que vostè ha tingut temps de pair allò que vostè ja va dir que era un mal moment, i això ja ha passat un temps, ha perdonat? Perdonar no és l'expressió, perquè per perdonar has de considerar doncs, que t'han fet una malifeta molt gran, no? L'expressió no és perdonar. L'expressió és simplement aprendre, que tothom aprengui dels errors que cometem. Si jo deia en aquell moment el procés cap a la independència de Catalunya no és un procés que s'aconseguirà vetant a la gent, és un procés que s'aconseguirà votant per part de la gent. O ho fem votant o no ho farem bé. Si ho fem vetant, malament. I és veritat, alguns dirigents de la CUP, no tots, van aconseguir que l'organització al final vetés a una persona que fixis que el més curiós de tot és que era la persona, disculpi que parli de mi perquè vostè m'ho ha preguntat. No, si li he preguntat per què em parli de vostè. Però era la persona que més volia destruir l'estat espanyol i els grans poders fàctics, qui era? Era jo. Aquesta era la persona a destruir. I no ho van aconseguir, aquests grans poders fàctics de l'estat espanyol. Ni tot l'estat espanyol amb tota la seva força. No ho va aconseguir. Però en canvi ho van aconseguir, al final, doncs, uns quants pocs revolucionaris antisistema, que li van fer el caldo gros a tot aquest gran estat espanyol que diuen combatre i que diuen que se l'ha de desobeir. Veig que però no el van esperi, però no el van desobeir en aquest terreny. En aquí no. En aquí van obeir a l'estat espanyol per treure de la primera línia doncs, a la persona que en aquell moment dirigia la màxima institució del país, que és la Generalitat de Catalunya. No? Ara, fixis, explicat així, vostè diu, segur que vostè no ha perdonat. Sí, no és un problema de perdonar, no, és un problema d'aprendre dels errors. Tant de bo això serveixi perquè no cometem errors innecessaris dintre del propi país en el futur. Jo no estic obsessionat amb allò ni molt menys, al revés, jo ho he dit moltes vegades, jo en part estic alliberat. En part estic alliberat, perquè tot allò és molt dur. Haver d'estar al capdavant, com ara està el president Puigdemont, és molt dur. Les condicions de la política avui i sobretot de la política catalana no són per anar a disfrutar tot el dia i a passar-s'ho fantàsticament bé, no? Segur que no. És així, per tant, jo personalment estic alliberat. Familiarment també estic en bona part alliberat, no? Vaig estar en primera línia un munt d'anys i per tant no ho trobo a faltar en aquest sentit. Ara, què és el que a mi em preocupa? És dir, el país és capaç d'aprendre de les lliçons de les coses que no fa bé, sí o no? Això només ho veurem en propers episodis, diguem. Doncs ho veurem, això és el que em preocupa. Ara que em parlava d'errors, és un error l'acte públic que va haver-hi a Sant Boi fa uns dies i en el qual hi havia Esquerra, els Comuns i la CUP? És un error total. És un error total perquè és el sectarisme portat a la pràctica i la miopia política. Fixis, vostè parla de Sant Boi, no?
Sant Boi, ara ha fet 40 anys, l'any 76 què va ser? Aquella gran diada, no? Va ser el moment en què el catalanisme, amb les seves diferents expressions, s'unia per reclamar què? Dignitat per Catalunya, l'autogovern, l'Estatut, un munt de coses més, no? En allà, Convergència hi era, perquè hi havia de ser, era una formació política catalanista, igual que hi havia Esquerra Republicana, hi havia el PSUC, hi havia la gent que estaven en el món catalanista, no? Com pot ser que 40 anys després, amb tota aquesta gent, abans de Convergència, ara del Partit Demòcrata Català, que se l'ha jugada com el que més per tot aquest procés de la llibertat de Catalunya i en el seu moment per l'autogovern de Catalunya, se l'exclogui d'un acte que ha de ser unitari? Com pot ser això? Això és sectarisme i miopia política. I aquesta unió que hem vist en un acte tan simple al carrer, la podríem trobar algun dia una altra vegada al Parlament de Catalunya? I recordar vells temps? L'hem trobada en diferents ocasions en aquests darrers anys, fins i tot, no? Quan vam fer l'Estatut, quan era president Pasqual Maragall, aquesta unitat hi va ser. Per això li pregunto. I va ser el 2005, fa 10 anys d'això. Després, entorn de la defensa de la llengua catalana, aquesta unitat hi ha sigut. Entorn d'algunes coses que per Catalunya doncs, són bàsiques, aquesta unitat hi és. Per exemple, el corredor del Mediterrani, per posar un exemple, aquesta unitat hi és. No? Ja n'hi ha d'unitat amb algunes coses, clar. No, em referia a la unitat d'esquerres, eh? Ah, la unitat d'esquerres. La unitat d'esquerres, és a dir, aquesta unitat d'esquerres que vam veure al carrer... Vostè vol dir un tripartit. Exacte. Per això li deia recordant fa uns anys. Doncs, és veritat, Esquerra ho va fer 2 vegades. És cert. Ho pot fer una tercera? Doncs, home, jo espero que no, però efectivament, lo de Sant Boi... Se'n malfia, potser? Se'n malfia? Bueno, lo de Sant Boi no va ser un bon exemple, això és veritat, no va ser un bon moment, no? Ara, clar, si tot aquest procés que estem tirant endavant acaba amb un tercer tripartit per fer una política com ja van fer els tripartits abans, doncs escolti'm, per això perquè ens hem ficat en tot aquest terreny. Perquè si això és així, doncs aleshores el que nosaltres representem podria fer també altre tipus de pactes amb altre tipus de gent per fer altres coses, no? Com de fet havia passat en altres èpoques, no? Jo crec que, home, una vegada ficats en el camí que estem, ens hi juguem tant, per tant temps i per tanta gent, que aquest criteri d'unitat d'acció política no s'hauria de trencar. Jo vaig insistir fins a l'últim moment en què es fes Junts pel Sí. Vaig fer tot el que estava a la meva mà perquè Junts pel Sí es pogués arribar a fer. Junts pel Sí està cohesionat? A l'últim moment. Va sortir gairebé allò quan sonava la campana, per entendre'ns, no? Però es va fer. I avui, per primera vegada en 35 anys, tenim un govern entre el que abans era Convergència, avui el Partit Demòcrata Català, i Esquerra Republicana. Per primera vegada. Fixi's, per primera vegada. Hi va haver un precedent en l'any 84 que una persona d'Esquerra, que en aquell moment el Joan Hortalà, que va acabar a Convergència, doncs el coneixeu, perquè a més doncs, té orígens també garrotxins, no? I va ser conseller del govern de Jordi Pujol, però vaja, però va ser una cosa bastant testimonial, no? Ara per primera vegada hi ha un govern de coalició entre aquests dos mons, catalanistes, sobiranistes, etc. No? Jo crec que això és un valor a preservar, almenys és el que nosaltres hem practicat. És veritat que aquesta visió que nosaltres tenim no ha estat compartida per tothom, això és veritat, i ens ha costat molt fer aquesta unitat, no? Tant ens ha costat que a Madrid no ho hem aconseguit, per exemple. Madrid ha anat cadascú pel seu costat, a les eleccions europees va anar cadascú pel seu costat, malgrat la nostra... I podríem intuir que la cosa no es tornarà a repetir. Malgrat la nostra invitació, que ho tornéssim a fer junts, etc. Costa molt, però crec que és un valor a preservar, perquè, fixis, no ens sobra res. En aquest tema de la independència de Catalunya o de l'estat català no ens sobra res. Per tant, si no ens sobra res i els que ja hi estem a favor no anem del tot units en algun moment, doncs aquest no sobrar res voldrà dir que no arribem a passar la meta. Haurem fet una gran carrera, fins i tot un bon sprint, però ens ho pagarem en els últims 100 metres. Això no tindria cap sentit, no? Per tant, jo sóc dels que penso que la gent, la població, ha d'apretar seriosament a les formacions polítiques que estan en aquest terreny perquè no es despistin en aquest criteri de la unitat i pressionant els seus líders perquè en els moments clau aquesta unitat es preservi.
Artur Mas, li agraïm que ens hagi acompanyat. Respectarem els 25 minuts que havíem pactat prèviament perquè sabem que té altres compromisos i, per tant, no desaboirem en aquest sentit. Ens mantindrem fidels en el camí. Em sembla molt bé. Li agraïm de veritat que ens hagi volgut tornar a acompanyar i compartir aquests minuts amb nosaltres. Molta Gràcies sort. a vostè. Aquesta és casa seva. Sort igualment. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies també des de casa per seguir-nos. Aquesta entrevista que han vist avui ha estat enregistrada aquest cap de setmana, la podran tornar a veure aquest dimecres al Pros i Contres. Gràcies per fer-nos confiança. Que vagi bé, adéu-siau.